Hola, hola! Què tal, com estàs? Com va tot? Disculpa que fins ara no he pogut agafar el telèfon, que estava de guàrdia. I... I el que em preguntaves, com estic? Doncs la veritat és que molt bé. Cansat, no t'ho negaré. Ha sigut una guàrdia interessant, però estic molt content. Molt content perquè ja t'ho he dit més d'una vegada, des del primer moment m'he sentit molt integrat amb l'equip i veure'ls quan tenim guàrdia, la veritat és que a mi em fa feliç, és com una segona família. M'han integrat molt ràpid i per mi són uns referents i són uns grans professionals i al final tenir el plaer d'estar amb ells en cada servei és brutal. Avui, per exemple, hem tingut un servei complicat i que fins i tot han vingut altres unitats a ajudar-nos i no sé, m'he sentit com que no era tan nou, que no era tan estrany tot plegat. M'he sentit com un mes de tot això i mira que només porto 6 mesos aquí. Crec que estic molt content de formar part del SEM i t'ho volia dir.